programa de jazz que fem amb la Núria, Noguera i Carlos Fonfreda a Ràdio Lot, compleix el seu desè aniversari. Com que és l'únic programa de jazz que es fa a les comarques gironines i dels pocs que es fan a Catalunya dedicats al jazz, doncs ens ha semblat que havíem de celebrar-ho d'alguna manera, el desè aniversari, i per celebrar-ho se'ns va acudir doncs, fer un concert de jazz, evidentment, i per això hem convidat amb un músic jove de 28 anys, molt interessant i amb una projecció internacional espaterrant, vull dir, es pot dir que és el músic jove que tenim a Catalunya que més toca a l'estranger, jove. Poder ser en aquest moment tan important de la història del programa doncs aquí és està molt bé, ens enorgulleix molt. Encara recordo la primera vegada que en Carles i la Núria em van venir a veure per oferir-me la possibilitat doncs, d'emetre a través de Ràdio Lot la Pas de Jazz. Deien és que tenim ganes de fer créixer el programa i jo em sembla que ho heu aconseguit. Difícilment trobaríem en una ràdio de les nostres característiques un programa elaborat d'una forma tan profunda, amb un criteri tan clar i que a més posa a escena artistes que, si no fos per la Pas de Jazz, segurament desconeixeríem. I aquest divendres doncs, hi serem per gaudir d'aquest concert que ha de ser espectacular amb aquest noi de 28 anys que d'aquí uns anys segurament serà, si no ho és ja, un dels referents indiscutibles del jazz del segle XXI. Jo, si alguna cosa m'agradaria destacar d'aquests darrers 4 anys, aquesta regidor de Cultura, va ser aquella aposta que van fer per al jazz, descobrir la bona resposta que va tenir per part del públic, és a dir, tots els concerts que hem fet al Turín dedicats al jazz hem omplert la sala, i això en aquest moment no ho fa ni la música clàssica, ni ho fa el folk, ni ho fa la música amplificada moderna. Realment el jazz va ser una sorpresa descobrir que si dones qualitat, la gent et respon, venen els concerts i el que és més important s'ho passen molt i molt bé. Per tant, Joel, Carlos, Núria, felicitats per aquesta celebració. A més, amb aquest al·licient de que veureu un concert de jazz en la Carbonera, que és un espai habitualment poc utilitzat per fer-hi música, que ens agradaria que en el futur en fes més, ho servís més, i sobretot perquè té aquesta estructura feta a base de columnes, d'arcades, que quan hi entres dius, home, això és una cava de jazz, i ho veus a simple vista que és el lloc perfecte per fer-hi aquest tipus de música. Esperem que aquest concert doncs, sigui doncs, un primer intent de fer-ho i que en el futur en puguem repetir de semblants. Tot va començar fa 11 anys quan amb el Carles vam dir de fer un programa de jazz i teníem ganes de fer ràdio, particularment jo tenia ganes de fer ràdio i el Carles va dir fem un programa de jazz. Va ser fantàstic que ho digués perquè jo feia temps que li deia amb tot el que saps no pot ser que t'ho guardis només per tu, això es té que compartir i ara és una gran manera de compartir-ho. I va haver-hi, malauradament, en Pam Vila feia un programa de jazz a Ràdio 90 i va morir. Aquell forat que va deixar, nosaltres el vam... Ell sempre venia a casa a buscar discos i llavors bueno, vam omplir aquell forat i després doncs, ja vam saltar cap a Ràdio Lot i fins avui que estem supercontents.